Hola a totes i a tots. Avui us volem proposar una activitat per observar les pinces, per observar tots els colors que podem trobar en les pinces que tenim a casa. A més d'observar, farem classificació. Per això us proposo que pugueu fer una roda de colors, dels colors que vosaltres vulgueu. Així podeu comprovar si realment teniu tots els colors que heu posat a la roda, teniu les pinces. Quan ho tingueu classificat, quan ho tingueu ja pintadet i comencem a classificar, veureu que hi ha diferents tonalitats de colors, podeu comprovar quin color és el que més pinces tinc, quin color és el que menys pinces tinc, quins colors no tinc cap pinça. Aneu provant, aneu observant, aneu classificant. Avui va de pinces, així que ja podeu anar corrents a la cuina i a recollir totes les pinces que trobeu. Fins a la propera!